Bueno, aquest diumenge rebem el Sant Martí, un equip molt difícil que ve invicta, ve de guanyar tots els partits, té 10 punts i bueno, els rebem nosaltres, que venim de guanyar, però està clar que ens deixarem la pell, això està clar. A veure, a priori el partit d'aquest cap de setmana no és la nostra lliga, tant si el perdem guanyaríem, si el perdem ens quedaríem més o menys igual perquè és un partit que es pot perdre i si el guanyem està clar que guanyem molt, són 2 punts que no es tenien en compte i que ens pujarien molt a la classificació. Nosaltres el que fem és jugar partit a partit, anem cada dia amb un objectiu diferent, clar que tenim la permanència a tocar gairebé perquè els resultats que hem tingut fins ara són molt bons, no els tenia en compte a principi de temporada i bueno, tot és sumar.